Triomf contundent de l'Ascó per 0-3 al camp d'un rival directe, el Prat. Una victòria que els manté vius per accedir a les places de play-off. La pressió dels riberencs va començar des del xiulet inicial fent lluir al porter local, fins que, fruit d'aquest assetjament, Guiu marcava el primer després d'una rematada de cap. L'Ascó estava endollats i minuts més tard, Txec va sumar el segon. L'Ascó volia segellar la victòria i abans del descans, Peque va marcar el tercer des dels 11 metres. A la represa, els de Castillejo es van tancar enrere i ben posicionats al camp van evitar les ocasions del Prat. Sí, ha sido un partido para nosotros, bueno, la primera parte perfecta, ¿no? Cuando tú planteas el partido y ves que te salen las cosas y lo más importante, cuando llegas y aciertas, porque al final la clave es acertar, entonces es más fácil jugar a fútbol. Entonces, claro, las primeras que hemos llegado las hemos metido y a partir de ahí pues nos hemos consolidado bastante fácil y no hemos sufrido. Pero claro, la diferencia entre nosotros y el Prat ni mucho menos es esta. Ha sido un partido puntual que a nosotros nos ha salido todo bien, sobre todo la primera parte, y a ellos no. Amb el triomf, l'Ascó és ara sext classificat amb 51 punts, superant el Prat i l'Europa. Ara els riberencs estan a 3 punts de les places de play-off, que marca la Pobla de Mafumet amb 54, els mateixos que té el Terrassa. Palamós, Gavà i Vilassar ocupen les posicions de descens.